Bon dia a totes i a tots. El meu nom és Héctor Sanchis i la ponència que presente tot seguit porta per títol Aproximació a l'interrogatori dels pecats dins dels casos raros de la confessió. Els casos raros de la confessió és una obra publicada a la ciutat de València l'any 1656 per Cristóbal de Vega, originàriament en castellà. La traducció al català, realitzada per Ignasi Fiol, és publicada a la ciutat de Mallorca l'any 1670. A Alegret, al seu estudi La prosa religiosa impresa en català a la Mallorca del segle XVII, notícies i obres, parla al voltant de les edicions que podem contemplar a la diapositiva. Com a resultat de les nostres investigacions, hem descobert 3 noves edicions, de les quals Alegret no en diu res. Suposem que per total desconeixement d'aquestes. Una és la de 1705 a la ciutat de Barcelona i 2 a la ciutat de Girona sense datació. Una editada per Anton Oliva i una altra per Narcís Oliva. L'única informació que Alegret aporta al voltant d'aquest interrogatori dels pecats, que recordem apareix inserit dins dels casos raros de confessió, és l'adjectiu curiós. D'acord? No apareix cap informació, cap dada més al voltant d'aquest interrogatori dels pecats. Podríem dir que l'interrogatori dels pecats és una mena de manual de confessió dividit en 8 apartats, cadascun dels quals inclou plantejaments dedicats a un determinat delicte. El primer apartat porta per nom Primer manament, que és amar a Déu sobre totes les coses. El tema principal que es tracta és l'heretgia, a través de plantejaments com ara si ha usat d'encantaments, bruixeria, supersticions, etc. Aquest primer apartat conclou amb un examen particular per a confessar un renegat que se convertí, dirigida únicament als moriscos, ja que totes les qüestions plantejades van dirigides a aquest col·lectiu. La segona secció, segon manament de la llei de Déu, que és no juraràs en va. Inclou els plantejaments que tracten la falsa promesa. Tenim 2 tipus de preguntes. Una d'un àmbit general, és a dir, dirigida a tothom, que és, per exemple, citem si ha realitzat fals jurament. Mentre d'altres van dirigides a un lector en concret, val? Un públic en específic. Per exemple, trobem que l'estudiant s'ha de plantejar si ha jurat cursos a algú sense saber cert o creure raonablement que tal acusat sens faltar. Tercer manament, santificaràs les festes. Ahí localitzem totes les qüestions que giren al voltant de la commemoració de les festivitats. També 2 tipus de qüestions. Una dirigida a tots els lectors, com ara si en dia de festa ha treballat. I després un conjunt de preguntes a un públic, a un lector en concret. En aquest cas, aquest lectorat concret es refereix a determinades professions. Val? Hem citat el cas del moliner, al qual se li qüestiona si ha cernut, pastat o porgat blat, però també trobem una qüestió dirigida al sabater, una altra al barber, etc. La quarta secció porta per nom
quart manament de la llei de Déu, que és honraràs pare i mare. El que localitzem en aquest apartat és la conducta, no? Podríem dir que el tema és la conducta els patrons de comportament que ha de seguir cadascun dels membres d'una família al segle XVII. Per exemple, és obligació del pare guanyar i guardar l'hacienda per als seus fills lícitament. Els fills no deuen robar els béns dels seus pares. I la figura de la mare, la que podríem dir la més caracteritzada com a paper de dona sumisa, a través dels plantejaments com ara si ha obeït a son marit, si donant lo marit bastantament el que és menester per al gasto, encara li ha pres diners, i si no és sofrir de callada, sinó forta de condició i que no cuida de sa casa. D'acord? Un paper de la muller bastant tipificat. El cinquè apartat porta per títol Quin manament no mataràs i distingim dos tipus de preguntes. Un conjunt dirigit cap a la violència cap al proïsme, la qual pot estar efectuada pel mateix confessant o per algun sicari que aquest ha contractat. I el segon grup tracta la violència però cap a un mateix, l'autolesió, podríem dir, com preguntes que s'ha de plantejar com ara si s'ha autolesionat mitjançant el consum de coses danyoses, com guix, carbó, terra. Sisè manament, no fornicaràs, i el novè, no desitjaràs la muller ajena. Són les qüestions, els dos manaments s'agrupen en una sola secció perquè totes giren al voltant de la delectació carnal. Trobem diferents grups de qüestions i ens agradaria incidir sobre dos, sobre la masturbació i sobre el pecat contra natura. Sobre la masturbació, què s'ha de plantejar el confessant? En primer moment, la quantitat. Diga quants tocaments tingué. El moment, quan hi hagué obra. Si gaudí de companyia i el resultat final, és a dir, si acabar amb pol·lució o immundícia. Respecte al pecat contra la natura, el pecador, haurà de respondre si ha comès sodomia, és a dir, si ha tingut sexe amb una persona del seu mateix gènere, o bestialitat, si ha mantingut relacions sexuals amb un animal. Trobem un altre examen particular per a concloure aquest sisè apartat. En aquest cas, dedicada a les meretrius, les quals són, a banda de ser culpables de portar a terme cap pràctica sexual, també són culpables per provocar, per incidir en portar a terme aquest acte, com mitjançant amb cançons, paraules o accions interiors. I també la injúria cap als clergues, sobretot infamant-los d'incontinents. El setè apartat, setè manament, no furtaràs, i el desè, no desitjaràs els béns de ton proïsme, un altre exemple de dos manaments que comparteixen un sol apartat. Per què? Perquè giren al voltant de la possessió dels béns del proïsme. També dos tipus de preguntes. Un grup
qüestions que s'hauria de plantejar tothom que vulga confessar-se, com ara si ha furtat res a ningú i si ha furtat dir quina quantitat i quantes vegades. I després trobem les preguntes dirigides a un públic específic. En aquest cas, la pregunta que hem decidit reproduir és si els membres del sector eclesiàstic, és a dir, els homòlegs a De Vega, han realitzat pràctiques simòniques, és a dir, si han obtingut favors o béns gràcies a la seva condició. El 8è manament, no llevaràs fals testimoni, se centra en la difamació del proïsme. No sols condemna a tots aquells que porten a terme difamació de forma oral i de pensament, sinó també a aquells que utilitzen el llenguatge escrit per portar a terme aquestes difamacions. És a dir, aquells que divulguen pasquins i libels, que són dos documents que s'utilitzaven com a mitjans de difusió d'injúries, difamacions i calúmnies. I aquest interrogatori conclou amb un examen per a religioses. Abans de tot, hauríem d'explicar què és la sol·licitació. La sol·licitació consisteix en l'abús que pot cometre o el tipus de xantatge que el religiós pot proposar a la monja a canvi d'absoldre els pecats. Cal incidir en la idea que aquest delicte, el culpable d'aquest delicte, no és el religiós, sinó la monja, que amb l'ús de coses que escandalitzen, com són afeites, adorno de cabells, gales indecentes, provoca al confessor. I fins i tot, no ho hem citat, però fins i tot l'encarregada d'obrir i tancar la porta del convent és culpable per no ser capaç de portar a terme el seu treball decentment i no deixar entrar al convent aquelles persones que siguin propenses a realitzar aquestes sol·licitacions. Per a concloure, trobem que els manuals de confessió són uns documents que ens poden apropar d'alguna forma a una part de la societat de l'antic règim, concretament una part de la societat al voltant dels delictes. Si tenim present que la finalitat d'aquests opuscles era facilitar la pràctica de la confessió mitjançant una sèrie de plantejaments, els delictes que allí es mencionen haurien ser comuns a la realitat del moment. Clar, després, com segurament podrem observar i escoltar a moltes de les presentacions dels meus companys, aplegarem a una altra conclusió, que els delictes que en aquests manuals són mencionats són certs, gràcies a la documentació, com ara els processos inquisitorials. Documentació que recull, per exemple, el desenvolupament de pràctiques herètiques plantejades al nostre manual de confessió. La pràctica de la sodomia, també recollida
al nostre manual de confessió. I una última conclusió. Crec que amb aquesta petita aportació que fem ens apropem una mica més a una de les obres que formen part de la literatura piadosa i, en conseqüència, una de les obres de la nostra literatura, de l'edat moderna. D'acord? I ja per a finalitzar, moltes gràcies a l'organització del Congrés per haver acceptat la meva proposta i, sobretot, pel desenvolupament, per fer possible aquest acte, encara que implica un esforç extra per la situació que vivim. Moltes gràcies.